Aquest edifici, el 2007, la 11, que és qui n'era la propietat, se'l va vendre, el va vendre a una immobiliària que hi volia fer una residència d'avis, bàsicament, privada. Però, bueno, això va ser el 2007, sabem que va haver-hi una bombolla, no van poder fer el seu projecte, no sé si va fallir de la immobiliària o no, però en tot cas l'Ajuntament a mitjans del 2011, al maig del 2011 el va comprar. Aquest barri té una sèrie de mancances en quant a equipaments públics. Tenim un centre cívic però que no tenim gaire llibertat d'horaris, ni de programació, ni de gaire cosa. És un model de centre cívic una mica precari, li podem dir. I aquí diverses entitats van començar a parlar-ne ja des del 2010, una mica, van començar a parlar de que això podria ser un bon nou centre social del barri. L'Ajuntament li va explicar a aquest grup de gent una mica la seva intenció. El que volen fer és destinar les tres plantes superiors de l'edifici, són sis plantes i dos soterranis, doncs les tres plantes superiors les volen destinar a això, a oficines, i les tres inferiors a equipaments més útils pel veïnat. D'una banda, un espai eminentment educatiu, i tindria lloc aquí l'escola d'adults, dos equipaments educatius més, que és el Centre de Normalització Lingüística i oficines de la UOC, de la Universitat Oberta de Catalunya. El pis de la planta baixa estaria destinat, aquest sí, al barri. Al barri, i amb moltes cometes, de moment, segons la proposta de l'Ajuntament. Vull dir, ells el que volen és que això sí que sigui un equipament de proximitat, però la gestió l'haurem de treballar. De fet, des de fa 3 setmanes ens hem reunit gairebé 20 entitats d'aquest barri per parlar-ne. L'Ajuntament el que vol és obrir-lo el 2015, aquest equipament. Ara sembla ser que per això sí que ha pressupostat uns diners, uns 10 milions d'euros, més o menys, i ho volen inaugurar, suposo que just abans que s'acabi la legislatura, no? A principis del 2015 és quan ho volen inaugurar. Nosaltres llavors tindrem pues, això, un any, d'una banda per definir els usos que volem que tingui això i de l'altra de pressionar per aconseguir la gestió d'això i quin model de gestió volem. El que també tothom coincideix és que un model de gestió semblant als centres cívics ja existents no ens val, perquè han demostrat que no són gaire útils per cobrir les necessitats de les entitats. El procés està molt a les beceroles, acaba de començar i la idea és que aquest espai sigui un lloc on el barri tingui un centre, no? Tingui un centre social obert a tothom, que és una mancança que tenim, no? Portal santantoni.net